Arròs Montsià us ofereix aquest espai. El Jordi Gavaldà està al capdavant del restaurant Marino, situat a la platja Horta de Santa Maria de Cambrils, un emplaçament espectacular a l'alçada de la seva cuina, on hi trobareu plats com aquest arròs amb escòrpora. Us agrada? Doncs no marxeu, que comencem. Bon dia, avui us prepararem una polla, com li diuen els mariners, que en realitat és un cabratxo, o cap roig, com li diuen a la zona de Mallorca. És un peix que acostuma a viure a les zones rocoses i molt bo perquè és un peix potent, amb un gust i a més molt apreciat a la zona del Mediterrani, sobretot a Mallorca, que és on més l'aprecien. Nosaltres ara a la peixateria, com que és una miqueta complicat de filetejar i treure les espines, ja el demanem que ens el preparin. Llavors jo ja l'he portat preparat. Veieu? Aquí en teniu un, com aquest. Aquí tenim el que són els filets. I llavors tenim per l'altra banda el que és l'espina i el cap. Amb això farem un caldo, en el qual farem servir després per l'arròs. Per començar, agafarem el caldo. També us vull indicar que per fer el caldo hem portat el que són aquests crancs, per donar més sabor i potencial més, uns mussos que hi queden molt bé, i jo li poso una mica d'alga kombu, que li dona aquest toc una mica japonès i a més potència aquest gust de mar. En primer lloc agafarem l'oli. Generosos d'oli sempre, i podem anar posant el que és el cap i les espines. Mentre preparem una miqueta de bresa, fem unes pastanagues. Les pelarem. Les anirem incorporant. No cal tallar-les gaire petites. Per això farem una bresa, la qual ens servirà per donar molt de gust amb el caldo. Posarem un porro també. I una cabeça d'alls, que la picarem i li donarem un cop per esclafar-los. Ja us he dit que hi posarem aquesta alga kombu, que aquesta és una alga, que el que ens donarà és una potència de mar, també el caldo, i dona ja aquest gust tot arrodonit amb el peix de roca. Ja li podem posar. Amb un tros n'hi ha prou, no n'hi posem gaire perquè si no ens quedarà massa salat o massa potenciat el gust. A mi m'agrada posar-li també un parell de boletes de pebre de Jamaica, que és una pebre bastant dolça. A algun lloc li diuen malagueta, doncs unes boletes que li donen un toc com a més exòtic, i una fulleta de llaurer. Molt bé. Seguidament, com que hem parlat abans de donar-li el gust de caldo i de peix de mar, anem a posar-hi el que és aquest cranc. El cranc també li dona aquest gust tan mediterrani perquè són crancs d'aquí, de casa, i uns quants musclets. I ara el que farem serà juntar una mica els sucres amb una miqueta de xerès sec. Un cop tenim ja
evaporat l'alcohol, li posarem aigua mineral. Ara ho deixarem bullir durant uns 40 minuts i després ho deixarem reposar durant 30 minuts per tindre el caldo ben preparat per poder començar l'arròs. Deixem el caldo reposant i tindrem temps de començar a fer l'arròs. Agafem oli d'oliva verge sempre de la nostra zona, que tenim el millor oli del món. Mentre tenim aquest oli que s'està escalfant a mitja temperatura, farem unes cebetes. Ja un cop picada la ceba, hi ha aquest sorollet de l'oli calent que comença a esclatar la ceba. Ja té soroll a sofregit. Anem remenant bé. Posarem temperatura perquè es vagi enrossint bé. Mentre l'anem enrossint, anem a fer una cosa. Aviam, treballem amb arròs montsià, però de la varietat bomba. És un gra més rodó que ens servirà a nosaltres perquè aquests arrossos caldosos ens quedin amb tota la substància del caldo, agafin tota la substància. Doncs la ceba ja quasi que la tenim ben enrossida i ara el que posarem serà, aviam si trobo una cullereta per aquí, de pebre dolç, sobretot que no sigui picant, m'agrada aquest toc a mi fumat. Li darem 2 voltes i ràpidament, abans que se'ns cremi, remuntarem els sucres amb una altra mica de xerès sec. I aquesta miqueta de safrà que li posarem, que és aquell que us he dit jo abans, que és de la zona de Cachemir. Tenim el caldo preparat i sobretot el que hem de fer és tindre'l molt calent per poder-lo incorporar. Bé, ja tenim l'arròs ben net. Veieu quin munt d'amidó que he deixat? Doncs ara ja el tenim preparat per poder-lo incorporar. Això que fem és calentar l'arròs, no el sofregirem, només el calentarem perquè no hi hagi aquest contrast de temperatura entre el caldo calent que li posarem i l'arròs que estigués fred. Ja veiem que fumeja, doncs ja el posarem calent aquí. De mentre ja podem anar preparant el que són aquests filets, com hem quedat abans. Com veieu, són els filets que havíem parlat abans, que ja ens els portaven de la peixateria, tots els 2 filets i desespinat el que és l'escòrpora. I ara farem uns talls perquè quan estigui quasi cuit l'arròs, que només quedin 2 minuts de cocció, els hi posarem perquè es cogui al punt el peix i no ens quedi passat. Alguna espina, que també hi ha cops que és molt espinós, té molta espina, per això s'ha d'anar amb compte. Per això recomano que quan fem algun arròs amb aquest tipus de peix o un suquet, que el desespinem bé, perquè si no és bastant incòmode trobar-se'l quan se'l està menjant. Ja n'hi haurà prou amb aquest, ja el tenim preparat. Ara deixem que aquest arròs es cogui durant 12 minuts. Doncs ja tenim l'arròs quasi cuit, ja han passat aquests 12 minuts pràcticament i ara el que farem serà afluixar una miqueta el foc i rectificarem una miqueta de sal
Anant amb cuidado amb la sal, bastant en compte, perquè sabem que li hem posat aquella alga, una mica de pebre. Aquella alga és un pèl forta i ens podria quedar un pèl salat. I ara ja reincorporem doncs, aquesta escòrpora, que tal com he dit al començament, els mariners li diuen polla amb això. Un cop així ja podem apagar el foc. Amb la mateixa escalfor es courà i el que farem serà tapar-lo amb un drap i el deixarem reposar uns 2 minuts. Bé, han passat aquests 2 minuts i ja només ens resta aixecar aquest drapet que ens ha mantingut aquesta calor pel damunt també de l'arròs. Ja veieu quina pinta que fa això. Un arrosset caldós així. Veieu que s'ha cuit tot el peix i ha quedat al punt. No ens ha quedat gens passat. Ara veureu quan l'emplatem. Quina pinta. I per donar-li un toc final, li podríem posar també una ratlladura de llima i li dona aquell punt àcid també una miqueta tropical. Gràcies i això és tot. Marideu aquest plat amb un flor mediterrània blanc, fresc, floral i brillant. Un vi net i clar, de lleugers tons verdosos, rodó i fresc en boca i amb un aroma que recorda les flors blanques, com la del taronger. Arròs Montsià us ha ofert aquest espai.